50 especialistes de tots els països. Aportar una perspectiva diferent de Joan Maragall, no tant com a poeta, sinó com a periodista i intel·lectual. Aquest va ser el propòsit de Patricia Gavancho, ja que considera que Maragall era una persona compromesa que escrivia textos que encara són vigents avui. La conferenciant va dividir les seves lectures, algunes en castellà, segons la seva temàtica. Una d'elles, per exemple, va ser Barcelona. El seu urbanisme va ser motiu d'inspiració per alguns textos. Me puse delante del plan de la futura ciudad diseñado por un arquitecto soñador, un extranjero. Había de ser así para la mayor libertad del ensueño. Un hombre a quien la ciudad... El catalanisme també va deixar empremta en les paraules de Maragall. Catalunya volia governar Espanya per portar-la cap a la modernitat i així quedava palès en la lectura. La nueva civilización es industrial y Castilla no es industrial. El moderno espíritu es analítico y Castilla no es analítica. Los progresos materiales inducen al cosmopolitismo y Castilla, metida en un centro de naturaleza africana sin vistas al mar, es refractaria al cosmopolitismo europeo. Patricia Gavancho convidava a relacionar els textos antics de Maragall amb fets actuals a Catalunya, per exemple, la problemàtica amb el Tribunal Constitucional i el català. Les màquines, el cinema, el telèfon o el tren van seguir amb les temàtiques de les lectures que van aconseguir fer emocionar la conferenciant. Diu, jo passo entre ells, entre la gent, sense fer nombre ni entre els vivents ni entre els esperits, com un insomni, com una ombra, com un despert entre adormits. L'intel·lectual és això, el despert entre adormits. Maragall tenia la...